Bé, doncs, molt bona tarda, senyores, senyors, amics telespectadors de Piera Televisió i si també ens veuen des de Canal Taronja, molt bona tarda. Avui entrevistem a l'alcaldessa de Piera, perquè la setmana passada es va fer lo típic, no? Diuen 100 dies, ja que han fet 100 dies, parlarem amb la senyora alcaldessa, com he dit, la senyora Carme González Enjaumà. Enjaumà, sí senyor. La primera pregunta, suposo que et farà gràcia, no? Però jo t'ho haig de preguntar. Fa poc que s'han complert els 100 dies, com a alcaldessa, com ho portes? Bueno, m'estranya que em faci aquesta pregunta. Bé, a veure, amb molta feina. Molta feina, no et diré que més de l'esperada, però sí diferent de la que esperàvem, val? Bueno, vam iniciar amb un projecte diferent, com a equip de govern. Vam fer una presentació que també va estar la televisió convidada. Vam explicar aquest nou format que vam voler o hem volgut que sigui aquesta nova era de la política tal com l'entenem nosaltres com a equip. La veritat que molt contenta. Molt contenta perquè tot allò que vam explicar, que en principi doncs és bueno, una d'intencions, no?, d'agafar i doncs, volem per aquesta línia, està funcionant molt bé. L'equip està super, super consolidat, estem treballant super a gust tots, està tothom molt implicat. I allò que al principi doncs, semblava bueno, un projecte que pot funcionar o no, doncs està funcionant molt i molt bé. Ha canviat o canviarà quelcom l'Ajuntament? Sento l'alcaldessa? Sí. Sent jo l'alcaldessa i amb aquest equip de govern. Ja ho sabeu que a mi m'agrada molt parlar d'equip, ja ho vaig fer en campanya. Jo hi crec molt en les persones i crec molt en el treball en equip, perquè si funciona, això és com el futbol, no? Si tot va bé és gràcies a l'equip i si va amb maldades, doncs òbviament serà culpa meva, vull dir, no? com els entrenadors. Sí. Sí que canviaran coses, perquè han de canviar coses. Ja, bueno, en campanya jo crec que dels dos grups ja ho portàvem una mica de bandera, no?, de que, bueno, el sistema de funcionament creiem que i això hem coincidit, i per això també és tan fàcil poder treballar junts, és que l'Ajuntament no funciona, l'Ajuntament està antiquat, l'Ajuntament falta gent, a l'Ajuntament no hi ha una estructura, bueno, hi ha molts problemes d'organitzatius. Llavors estem amb el que et dic, vull dir, sí que ho sabíem, però clar, quan entres veus també la realitat, perquè també és molt diferent treballar en una regidoria i tal i com es treballava, sí, en aquesta nova forma de treballar i treballar com a grup i veure tot el que és l'estructura de l'Ajuntament en perspectiva. Llavors, estan canviant coses i canviaran. Sí que hi haurà un canvi bastant substancial de lo que és l'Ajuntament tal i com el coneixem. Sí, perquè m'estàs dient, a part de lo desendreçat que pugui estar, que després en parlarem en segons quins temes, però també per lo que acabo de sentir, falta gent. O sigui, no hi ha prou funcionaris, són els funcionaris són els que falten a perquè veure, això vagi. Aquí dos coses, no? O sigui, és cert que és un ajuntament que falta en tècnics, però també és cert que a l'estar molt desendreçat potser sí, tampoc estan les feines prou optimitzades, val? Hi ha moltes tasques també que s'estan fent que es podrien, si modernitzem el sistema de comunicació entre el que és el ciutadà i l'Ajuntament, i fem servir les eines que a veure, que no hem d'inventar res, vull dir que està tot inventat, no? No sé, un exemple que et poso així que ara em ve al cap, no? Per exemple, quan tu demanes un permís d'obres menors,
doncs el tràmit que es fa actualment a l'Ajuntament és exactament el mateix que es fa quan demanes una obra a major. Val? Sí. Tot això, si tu fas un sistema que des de la pròpia web o de l'Ajuntament, el canal aquest, fas una autoliquidació que se'n diu, val? Optimitzes, la gent no ha d'anar a l'Ajuntament, llavors l'atenció de lo que és el registre baixa perquè ja no ha de fer aquesta atenció perquè és un tràmit que tu pots fer des d'internet, a veure, sempre hi ha d'haver, perquè clar, hi ha gent gran també, que tot el tema aquest d'internet doncs els hi fa més feixuc i no saben com funciona, vull dir que la part d'atenció al públic, hi ha òbviament, de ser, hi ha de ser, però baixaria molt el volum, a lo millor, de feina de la persona que està atenent. Llavors, clar, si aquesta persona tu li baixes el nivell de feina, doncs pot fer... Una altra cosa. Exacte, doncs estem amb aquest. Vull dir que hi ha les dues coses, que sí, òbviament, és un ajuntament que falta personal, però primer hem d'organitzar, i un cop organitzat, que ja ho estem treballant igualment, independentment, a la incorporació de tècnics i de personal. Fins ara estaves dient jo faig o alguna vegada, però cada vegada es fa servir més estem. Això vol dir que darrere teu hi ha un equip de govern, que per lo que he sentit moltes vegades doncs estàs molt contenta, no? Parla'ns d'aquest equip de govern. A veure, un equip de govern el formen persones. I la veritat que en aquest aspecte sí que vull deixar i remarcar molt que, tal com tu has dit, tinc la sort de comptar amb grans persones. Val? Portem molt poc temps, és cert, però t'he de dir que des de la primera a l'última s'han implicat moltíssim, s'està treballant moltíssim. Pensa que, a veure, no és perquè et vulgui dir que nosaltres som ni millors ni pitjors que ningú, vull dir, és la manera de treballar nostra. La situació ho requereix així, però vull dir, estem entrant a les 8 del matí i sortint a les 10 del vespre cada dia, i ho fem perquè ho hem de fer, vull dir que no vull dir amb això perquè la gent digui, ostres, no, o sigui, ho estem fent perquè toca fer-ho i toca remengar-se. I tots i totes s'estan arremangant i estan a l'alçada de la situació que ens hem trobat. I ara ens pots avançar quina serà la vostra manera de treballar, de governar? Hi haurà canvis o hi han hagut canvis? Hi haurà canvis? Sí, bueno, nosaltres, a veure, ja d'entrada és el que hem comentat al principi, no? O sigui, l'entrada de la forma de treballar és en equip i és en grup. Tenim cada setmana reunions de coordinació, allà tots i totes expliquen, bueno, posem sobre la taula el que es troba cadascun dels regidors. És un altre sistema de funcionament, perquè hi ha bastants o alguns dels regidors que actualment hi som, que ja hem estat, i entenem la manera de treballar aquesta, de que tots hem de saber de tots, de tot, vaja, potser no tan en profunditat com el regidor que porta el tema, però sí que en qualsevol moment, si algú se'ns atansa, almenys quan et diuen alguna cosa, tu ja saps del que t'estan parlant. Podràs donar més o menys informació, però aquesta manera de treballar coordinada entre nosaltres i d'alguna manera que no ho fas tant en parceres, no? Perquè al cap i a la fi estem governant pel municipi i per tots els ciutadans i ciutadanes. Llavors, per nosaltres tot ha de ser important. Ja no és tant de dir, ostres, jo crec més en cultura, o jo crec més en esport, o jo crec més en... No, vull dir, tots els temes estan sobre la taula i estem treballant per les necessitats reals de lo que el municipi demana. Perquè, òbviament, jo crec que no cal tampoc dir massa, però hi ha moltes mancances, no? O sigui, hi hem d'anar
poc a poc, fer les coses ben fetes. Una demanda molt gran és el tema de seguretat i el tema de neteja. Vull dir que hem de prioritzar aquelles coses que realment són d'importància per la immensa majoria de la gent. Torno a repetir, tinc la gran sort de comptar amb un grup de gent molt treballadora, molt implicada, i bueno, és que sense ells i elles no, jo no tampoc podria, vull dir que... Evidentment. Som un equip, som un equip. Molt bé, et sentia, perquè bé, us he sentit en alguna entrevista també, la que vau fer no fa pas gaire a la ràdio, amb l'amic Màrius, i parlaves de l'Ajuntament, de lo desendreçat que t'has trobat a l'Ajuntament, però sí que és veritat que hi havia una cosa que dic, carai, és veritat, com per exemple, o sigui, desendreçat, com per exemple les manques de licitacions, cosa poc habitual en un Ajuntament, no? Doncs sí, per desgràcia, dic per desgràcia perquè, clar, tu entres en uns projectes, sí que bueno, hi ha coses que s'han d'endreçar, però la realitat de l'Ajuntament de Piera és una realitat, com t'ho puc dir així, elegantment, no? És complicat. No hi ha pràcticament res licitat. No hi ha pràcticament res licitat. O sigui, el desordre que hi ha a nivell organitzatiu, que hi havia molts funcionaris, que cada vegada s'estan fent, diguem-ne, ara no em sortirà, la incorporació de gent nova que ha entrat ja com a funcionària, s'està intentant regularitzar tot el tema de l'estabilització també de la gent que hi és, doncs a nivell de licitacions, no? O sigui, s'ha funcionat durant molt temps donant les coses a dit, sense contractació. Hi ha un desgavell bastant, bastant important. Tampoc no vull semblar jo aquí, que tot i que és catastròfic el moment... Ho ha d'explicar, no? Sí, jo crec que és de rebut que la gent realment sàpiga la realitat amb la que ens trobem. Hem vingut a treballar, a fer les coses ben fetes. Això ho tenim molt clar com a grup, som un grup potent, amb ganes de fer les coses bé, amb lideratge i sobretot amb coherència. Llavors això ens diu que aquelles coses que no... Òbviament no podrem fer-ho tot de cop, perquè clar, quan és tot, i quan dic tot, és tot, bueno, hi ha molta feina, que és el que comentàvem, no? Que realment tu no et presentes en política per arreglar aquestes coses, o sigui, sí que pots tenir alguna cosa que, bueno, que òbviament no estigués prou bé, no? Però quan és tot, i ara realment estem dedicant molts esforços i molt de temps i moltes hores i en això, en endreçar, en tema d'organitzar contractes de les licitacions i posar a l'Ajuntament tal com toca, perquè si no, el que ha de venir no es podrà fer bé. Llavors tenim una feina lletja d'alguna manera o poc visible o que potser la gent dirà, ostres, què estan fent, que és molt necessària i que si no es fa, tots aquests projectes que com a grup volem portar, podem dur a terme en el municipi, que la veritat és que són molts, doncs no podrem fer-ho. Llavors hem de posar uns bons fonaments, que això sí que m'heu sentit de dir-ho moltes vegades, hem de posar uns bons fonaments perquè Piera s'ho mereix i si volem que realment ser el canvi que Piera necessita, hem de començar per aquí. A veure, jo ara et faré una pregunta que segurament algú que ens es pot estar sentint o veient en aquests moments, no? També es fa. I et diré que vosaltres heu estat a l'Ajuntament no fa gaire temps. No us havíeu adonat d'aquestes coses, d'aquestes mancances, d'aquest desgavell? Mira... O perquè estàveu segurament en un lloc que no era el que... Està bé que m'ho preguntis realment, perquè clar, jo, per exemple, si fos un veí o una veïna que veu això, doncs segurament diria, ostres, sí, ara aquests que diuen, si hi ha... Torno a reiterar-me en el que he dit en un inici. Hi ha diferents maneres de treballar, val? La manera de treballar que es tenia en l'equip
anterior, que jo al cap i a la fi vaig estar durant 2 anys, sí. És una fórmula o una manera, bueno, que hi ha gent que li pot agradar o jo no la comparteixo gens, però clar, tu entres a formar part d'un govern i també ho haureu sentit de dir alguna vegada, no? És com tots els respectes, però una manera de governar antiga i per mi obsoleta. Per què dic això? Perquè jo en aquell moment portava la regidoria d'Igualtat, Joventut i Atenció a les Persones. I aquella era la meva regidoria. Uh-huh. I jo no sabia, vull dir, dels altres que feien o que deixaven de fer. Clar. No era un treball coordinat, en grup, i el que manava és l'alcalde. Aquest i el que hi havia abans, vull dir, és una altra forma de treballar. Llavors, jo sabia el meu, jo controlava les meves partides, jo portava o intentava, perquè a vegades també és cert que a vegades se't trepitjaven perquè, clar, no, això és més important, però quan tu anaves a preguntar pensant que allò que s'estava tirant endavant no algú t'ho havia parat, això ara no passa. Per això et dic com que he viscut allò i no m'agrada gens, i tant com jo com altres membres de l'equip que també pensa que parlo sempre d'equip, va? Sí. Ho hem viscut i no ho volem. Això no és un model ni que ens agradi ni que creiem que sigui òptim per treballar, perquè també a mi això és que tampoc hem d'inventar res, no? Amb les aquestes multinacionals, quantes vegades es fan aquestes trobades de fer pluja d'idees, no? Doncs en aquestes coordinacions passa això, que a vegades un diu una cosa i potser no s'han... En aquell moment, doncs, pel dia a dia, estàs com col·lapsat o saturat i d'això, i et ve el company i et diu... i tu dius, ostres, doncs no hi havia pensat en això, saps? Vull dir que és la riquesa aquesta de treballar en coordinació. Per això la diferència, o sigui, no, doncs no ho sabíem la realitat. No sabíem la realitat de l'escola de música. Sí que sabíem que hi havia una escola de música que no estava licitada. Una escola de música que fa 31 anys que està en aquest municipi, no tan sols no estava licitada, això sí que ho sabíem, però no sabíem que no hi havia un preu públic. Per què? Perquè no era la meva regidoria i no... Jo entenc que cadascú doncs vetlla per les seves àrees. No sabíem que l'escola de música no tenia un preu públic. Clar, llavors, sap greu, no? Perquè, clar, suposo que, clar, això és la part política, la part lletja, la part que a mi no m'agrada, potser, no? Tant que des de l'oposició s'aprofiti, a lo millor, d'aquesta situació de doncs, d'alguna manera, l'escola de música, res a dir. Una escola de música que funciona superbé, que fan projectes superxulos, vull dir que amb aquest aspecte res a dir, no? Però clar, quan et trobes en una circumstància complicada, com és el tema de l'escola de música, ho has de fer bé, vale? Perquè estàs cometent... tampoc vull dir paraules grosses, perquè em diran, bueno, qui vulgui informació es pot perfectament... Ho pot tenir. Obtenir, de què estic parlant, no? Llavors, prendre aquesta decisió no vol dir estar en contra de la cultura, sinó tot el contrari. Ja. S'han de prendre decisions a vegades difícils, per fer les coses legalment, no? Vull dir que... i en coherència per tenir una escola de música com el que es mereix una escola de música municipal, perquè fins correcte. Ara l'únic que tenia municipal era el nom. El rètol. Exacte. Val? Llavors s'han de fer les coses ben fetes. Clar, sap molt greu perquè a vegades has de prendre decisions que poden comportar momentàniament una situació complicada, però que saps que quan això passi doncs serà per un bé per tots i totes. I aquí realment sí que lanzo una lanza de que hauria d'estar tota l'oposició recolzant també l'equip de govern veient aquestes coses, vull dir que per comptes de dinamitar i dir doncs, que l'equip de govern no aposta per la cultura, sí, però aposta per una cultura de qualitat i de bon servei a la ciutadania. Doncs com això, doncs hi ha moltes coses. I bueno, jo ho vaig dir en el ple, no?, que t'apreten i clar, a vegades
hi ha moments tensos perquè estàs passant també el dia a dia, doncs passen coses que són complicades, hi ha situacions que són difícils, tenim assessors, clar, diuen, és que us esteu omplint d'assessors, bueno, omplint d'assessors, no, estem assessorant-nos, perquè clar, no tothom sap de tot. Llavors, els que necessiteu, suposo, no? Sí, sí, i a més que intentem que siguin gent especialista en el sentit de fer-ho ben fet, no? No, i llavors, doncs sí, ara realment ho necessitem nosaltres i ho necessita Piera, i ho necessita Piera. Llavors, ja et dic, haurem de prendre decisions i mesures que potser doncs, seran més impopulars, però que s'han de fer realment pel bé de tots. Jo suposo que la gent ho ha entès, aquesta pregunta, com jo hi he entès, m'imagino que te'n faré 5 cèntims, no? Vull dir, jo el que he entès, que no ho sabia i ara ho entenc, per això et feia aquesta pregunta d'abans, no? Perquè tu tenies una regidoria, no es feien aquestes reunions que es fan, que feu vosaltres, en el govern que estàveu, per tant, tu arribaves, feies la teva feina i no sabies res més, no? I per això no ho sabies. Sí, justament és això, ho has entès perfectament. És això, doncs espero que la gent, doncs, també, les que es pugui fer aquesta pregunta, ho entès. I a més també aprofito, vull dir que qualsevol persona que tingui un dubte o una inquietud, vull dir, és que estem allà, vull dir que és qüestió de venir, preguntar, vull dir, no cal anar per darrere, a veure què aquí m'han dit, vull dir que, ostres, no. Preguntes directes. Suposo que deu ser com sempre, directes. Si tinc algun dubte, home, vaig a l'Ajuntament, demano hora per parlar amb l'alcaldessa i aquí s'ha acabat. Un truc, escolta'm, hi ha exacte. Aquesta inquietud, aquesta pregunta, també dic que estem supersaturats de trucades, avui mateix m'ha entrat una instància del barri de Can Mas, que és un dels barris que porto jo, i l'he trucat de seguida, vull dir, no... Clar, el noi, clar, he trucat des del telèfon de l'Ajuntament, que posava un número llarg i no me l'agafava, he trucat des del mòbil de l'Ajuntament i me l'agafava, dic, que era un número llarg. Vull dir que aquesta proximitat la tenim, llavors es pot aprofitar. Vull dir que si les coses es fan a fi de bé i amb ganes de portar i de en positiu i de sumar, i de, és que es pot preguntar i segur que hi ha una explicació i, òbviament, tampoc és que tinguem la veritat absoluta, vull dir que a vegades funciones d'una manera i bueno, doncs això és com en una empresa o com a casa, no? Tu fas les coses d'una manera i si veus que no funcionen, doncs és molt, molt lícit d'agafar i canviar la manera de fer. Ara que esteu endreçant o esteu fent tanta endreça a l'Ajuntament, podeu treballar amb projectes que potser teníeu? A veure, es complica una mica, no estem deixant de treballar amb els projectes que tenim. De fet, ara venia de la reunió de pressupostos de cara a l'any vinent, que se'ns complica molt la situació perquè justament el tema de tocar romanent sembla que no ho podrem fer amb tanta alegria com s'hauria pogut fer o s'ha fet durant aquests darrers anys, i llavors ens complica molt perquè clar, tot aquest diners que ja haurien d'estar al carrer, ja haurien d'haver coses fetes amb aquests diners, però no hi són, doncs segurament per aquest any vinent no podrem tocar-los. Llavors aquí tenim, estem fent un màster de mil coses, tindrem que trobar l'encaix, però no hem deixat de treballar, de fet, per exemple, una cosa així també que se'n ve per la regidora de Comerç i Desenvolupament Econòmic, doncs ara, justament ahir, em sembla que va començar un dinamitzador de comerç, perquè és una de les coses que també hi havia doncs, de la seva regidoria, doncs, la mancança aquesta, i vull dir que es van fent coses i s'estan treballant en coses, però clar, no amb la mateixa intensitat que ens agradaria, perquè és el que et torno a dir, no? Estem també destinant molts esforços amb això. Paral·lelament, estem treballant, hem demanat hora amb Diputació per portar els projectes que, si no passa res, tal com va dir la Raquel Calzina, que és la de comunicació, a més, és la persona perfecta perquè parla superbé, vull dir que estem en contacte, tenim reunió amb Diputació, amb Generalitat també per temes de l'ACA, per temes de medi ambient, totes aquestes reunions venen a anar, però les hem hagut de posposar una mica, perquè també, no ens enganyem, ha sigut un drama, vull dir, va haver les eleccions, vam començar, ens vam plantar unes altres eleccions, hi ha hagut el mes d'agost pel mig, vull dir, quasi no hem fet vacances i hem treballat molt.
tot aquest temps hem aprofitat per aquesta organització interna, però també paral·lelament per intentar tots aquests projectes que tenim, que són molts, que només que surtin la meitat dels projectes que tenim sobre la taula, es notarà un canvi bastant, bastant gran a Piera. També estem contactant amb empresa privada que ens han presentat desenvolupament d'algunes zones també del municipi amb coses també molt xules. A nivell d'empresa també hi havia coses també iniciades que les estem continuant per la instauració d'empresa en el territori. Podés, Carles, no sé si tens més preguntes, que tu saps que jo m'embalo i potser em començo aquí. No, estan, falten un parell o tres. Però... Tenim, també que m'agradarà comentar-ho, de moment tampoc no toca, tal com ho vaig dir amb la ràdio, també ho dic aquí a televisió, no toca potser, però sí que m'agrada donar la pinzellada aquesta, que estem treballant també en equip, perquè ens agrada tant treballar en equip, amb Hostalets de Pierola i Masquefa. Estem treballant, ja hem fet diverses reunions i s'està coent, no? Hem vist per xarxa social... A tu que t'agrada la cuina, alguna cosa s'està coent, doncs... Que en el seu moment es podrà dir. Sí, d'un projecte molt xulo de territori, un projecte que ens pot donar moltes eines potents a tots, perquè, per exemple, Hostalets té diners, nosaltres tenim habitants i llavors Masquefa també té doncs, un nucli més gran d'habitants que Hostalets. Llavors, si tot això doncs, fem aquesta barreja, doncs, podem anar a demanar coses doncs, bones pel territori. I això ja ho farem amb el Gerard i el Daniel d'Hostalets i amb el Roger i el Daniel de Masquefa. Això ja ho farem oficialitzat, perquè també crec que no em toca a mi dir tot d'això, però està bé també que la gent vegi que també s'està treballant això. I sempre parlant, treball en equip, treball per territori. Ja ho vam dir en campanya i ho hem repetit a l'equip de govern moltes vegades, que tenim un territori privilegiat, està molt ben ubicat, val? Justament l'altre dia va haver aquí Piera el Piera de Gusta, sí. I parlàvem amb un, jo a mi al cava no m'agrada, perdoneu-me, el vi encara el prenc, no? Però parlant amb un productor d'aquí, no? Parlava de que Piera en aquest cas doncs, té una peculiaritat que no es dona a molts territoris, no? que és tan gran d'extensió de terreny que tens quatre tipus de terra diferent per cultivar raïm, no? La diferent espècie, sí, no? Sí, això els que són entesos, jo no, vull dir, jo parlo per lo que he après dels sí. experts, eh? Vull sí. dir, no sóc una entesa ni molt menys, Déu vos guard. Però que aquesta, també vam estar amb la Raquel en una reunió, no fa pas massa, a Vilafranca, no?, justament de turisme i així, i a tot arreu surt això, vull dir, hem de posar en valor el nostre territori, vull dir, ja ho vaig dir-ho, jo m'ho haurà sentit de dir, eres un diamant en brut que s'ha de polir, no? O sigui, tenim moltes coses bones aquí a Piera, i les hem de potenciar i hem de posar a Piera, i en aquest cas Piera, Hostalets i Masquefa, i tot aquell municipi que es vulgui adherir en el mapa. Molt bé, saltarem una pregunta perquè, a més, em portaria molta... Sí, a més no? a més, ja va sortir per la ràdio, que va ser el tema de bessures, i aquest ens el saltarem perquè em veu parlar molt a l'última entrevista, però sí m'agradaria dels temes enquistats, que ja fa temps que se'n parla, com és la comissaria de Mossos, el vial d'Hostalets, i la nova variant que s'està fent ara, que això serà una meravella també, doncs, no? Doncs sí, la nova variant, justament ahir vam estar... Perquè traurà molt de trànsit aquest sí, dia, no? Sí, ahir vam anar amb el regidor d'Urbanisme, l'Ivan, i l'Esther Valls, que és l'arquitecta, i vam fer, perquè el dia que va venir la consellera va ser una mica més així, tot més ràpid, no? I ens volíem també poder fer una mica de passejada, que tinc unes bambes ja destrossades del quitrà que hi havia al terra. I ens vam fer una passejada. La veritat és que està superbé, a part del trànsit que ens traurà. Justament li vaig passar amb la Raquel una foto, perquè passejant per allà, amb un dels marges,
En aquesta obertura que s'ha fet de carretera, hi ha un safareig xulíssim, però xulíssim, que ja la Raquel això ja ho treballarà, eh? Però molt xulo, la veritat. Això, doncs, òbviament, ens donarà una pau de trànsit al poble molt important. Vull dir, és una gran notícia per Pierre, en aquest cas, que ja s'estigui aquesta variant en breu, perquè parlaven el dia que va venir la consellera de que s'havien avançat molt les obres i segurament dins del primer tram d'any quedaria acabada la carretera. També vam aprofitar amb la consellera, bé, dic, allà on anem, aprofitem. Li vam proposar de fer una reunió, que ella ens va dirigir al senyor Alquézar, que és el que toca per territori, per emplaçar-nos per parlar precisament de l'altra carretera que també ens preocupa molt i que crec que també seria una bona... Bueno, creiem que seria una bona cosa i molt necessària, és la carretera que va cap a Sant Sadurní, que passa per Can Cairot, perquè allà també hi ha molt de trànsit, i llavors amb el Kézar vam quedar també d'emplaçar-nos a una reunió, doncs, per tractar aquests temes. Comissaria de Mossos, òbviament, ja ho vam dir-ho, tant abans com ara, és un tema que continuarem lluitant, però sense deixar de fer el que estem fent, que aquí sí que hem avançat, en incorporar més agents de la policia a la nostra policia local. Vull dir, hem fet una aposta, o estem fent una aposta molt forta i molt ferma de policia. Actualment hi ha 17, és cert que hi ha 4, si no recordo malament, que han d'anar a l'escola, però continuarem fent incorporacions perquè la idea és arribar fins a 25 policies. Tampoc vull dir més coses, perquè prefereixo que això, quan arribi el moment d'exposar el que són els projectes que tenim sobre la taula, però que és una de les apostes, vull dir, i que continuarem, òbviament... Que això ho podeu fer perquè depèn de vosaltres, els Mossos ja no tot depèn de vosaltres, sinó que... No, però bueno, apretarem, perquè bueno, aquí sí que farem valdre els nostres equips de bueno, els nostres colors, no? I Esquerra pues, apretarà els seus, i nosaltres, pues, jo com a PSC apretaré els meus, la Gemma Millán com a Comuns i Podemos i això, apretarà els seus. Clar, cadascú pel seu cantó farà la seva... Sí, intentarem forçar... La setmana vinent tenim que ve a territori, veus que cadascú apreta els seus amb el tema del que va passar aquest estiu, amb el tema dels bombers, que això, que m'han venint coses al cap, podíem estar aquí fent una entrevista eterna. Sí. Doncs ve la consellera del PSC amb el diputat de territori, el Jordi Riba, també del PSC, a fer una trobada amb els bombers voluntaris. Jo sé que les altres formacions polítiques també estan apretant, doncs perquè tot el que... Aquí hem de ser tots, que això ho tenim superclaríssim tots nosaltres, hem de ser egoistes i hem de lluitar per casa nostra, que al cap i a la fi és on estem. I anirem a trobar i a tocar a qui faci falta. El que passa és que hi ha molta feina a fer, no? Perquè clar, cadascú et parla, no? I què hi ha de lo meu, no? D'alguna manera, però és el que et dic, hem de tenir un ordre, perquè si no, no farem res al final. Molt bé, em sembla que hem parlat una mica de tot. La penúltima pregunta seria, no sé si hi ha alguna cosa al tinter que t'agradés de comentar. Que m'agradés. De coses al tinter quedaran moltíssimes, perquè segur. Ja et dic que ja estem treballant molt. Jo posant valor altra vegada a la feina aquesta que com a equip estem fent. Jo estic supercontenta perquè hem aconseguit, crec, una cosa que en política no és habitual, val? Vull dir, hem apartat tots els perquè, bueno, en el ple també ho vaig dir, no? Hi ha coses que crec que no toquen parlar, perquè està molt bé per fer el titular de tot, no? Però crec que... O sigui, jo estic superorgullosa i crec que tot el grup també pot parlar de la mateixa manera del que hem aconseguit, que és això, treballar coordinats, treballar
remant en la mateixa direcció, i això també ja et dic, emplaço també els de l'oposició, perquè jo entenc que han de fer oposició i que en moments doncs, han de fer-se... Però ja et dic, Piera ara mateix necessita que tots estem a una, i pel bé de tots i de totes seria bo que poguéssim treballar plegats. Molt bé, doncs anem acabant, un parell de preguntes. L'última la guardem perquè serà la part que direm la cirereta, que la farem riure una mica o somriure una mica, perquè, bueno, ja ho veuràs. Però per acabar, sé que ets una persona que t'agrada parlar amb la gent, per tant, a tota aquesta gent que ens està veient en aquests moments i ens està escoltant, què li diries? Doncs jo els diria que tinguin paciència, que ens donin un marge, que jo sé que, i a mi la primera, o sigui, a mi i a l'equip, què voldríem més que agafar i poder estar fent coses, perquè clar, tu entres per poder fer coses, però que tinguin una mica de paciència, que necessitem la col·laboració de tots i totes. Vull dir, és molt important també la col·laboració dels veïns i veïnes, que és molt important per la bé del nostre poble, del nostre municipi, que tenim coses molt boniques a Piera, que hem de canviar la manera aquesta de veure només la part negativa, que quan vegin alguna cosa, que són els nostres ulls, que no arribem a tot arreu, que quan vegin alguna cosa, ja ho he dit abans, sempre que sigui en moda de portar i de millorar, que ho diguin, que intentem arribar a tot arreu, que són molts barris, que són molts carrers, que són molts problemes, que us necessitem a tots i a totes, i que l'única manera de que els projectes surtin bé és anar de la mà. I et dic, i sobretot això, mirem de parlar bé del nostre municipi. Torno a repetir, tenim coses molt xules, llavors potenciem-les. Que cada barri, que es facin fotos, que etiquetin al Vila de Piera, que hi ha molta riquesa, que no aquesta agror, aquesta amargor, aquest missatge sempre de desànim, de negativitat, que canviem, perquè si des de cadascú de nosaltres es fa aquesta petita acció, petites accions poden formar part de grans coses, no? El tema de l'incivisme és un tema que és molt recurrent. És que a l'Ajuntament sí, vale, hi ha coses que possiblement sí, perquè també estem amb licitacions de la neteja i de les escombraries, i les licitacions es fan d'una manera i a lo millor després hi ha coses que és com a tot, no? Que quan ho poses en funcionament, doncs després veuràs si allò que estàs fent funciona al 100% o si per la propera licitació hauràs de canviar alguna de les coses. Però, ostres, si veus una llauna a terra, fes la foto, però recull la llauna, llença-la, és que ens quedem amb la foto, però la llauna queda a terra. Papereres bolcades, de tota la brossa a terra. Llavors, clar, és que a l'Ajuntament sí, vale, però una paperera buida, tota la brossa a terra, no és cosa ni de la neteja, vull dir, és de siguem una mica més... I si veiem alguna cosa, perquè aquí també he de dir, hem rebut fotos de gent d'altres municipis abocant aquí, perquè aquestes escombraries són gasto pel ciutadà de Piera, vull dir, tot vas per tones, vull dir, contra més tones entren a l'abocador, més pagues, llavors... Hi ha hagut ja denúncies i sancions. Doncs, ostres, intentem tot això fer-ho en positiu, agafar, i si veus algú que fa alguna cosa, ostres, tampoc et pots encarar massa avui en dia la gent, perquè no, està el tema no molt complicat, mai, sí, eh? Sí. Però vull dir que, ostres, si cadascú aportem una miqueta, jo crec que ja es començarien a notar coses. També deixa'm dir que aquest estiu vam fer al·legacions a l'abocador, vull dir que és un tema que també ens preocupa, vull dir que sé que va sortir i que Piera no... L'Ajuntament no està... Sí, l'Ajuntament està per la labor. Vam fer al·legacions aquest estiu, que diria que feia molts, molts, molts anys. Diria que només s'ha fet una vegada al·legacions i no van arribar, no sé on van acabar, però vull dir, no es va arribar a fer res. Tenim una reunió prevista amb l'abocador, perquè el que no pot ser és que Masquefa estigui cobrant,
a part de la bonificació que té de les escombraries, Esparreguera estigui cobrant, Hostalets, òbviament, estigui cobrant, però Piera no estigui cobrant. I això no podem permetre. Doncs aquestes coses són també coses que ja haurien d'estar fetes i que hem de fer. Vale? Ja tenim diversos temes sobre la taula, antics, i que hem de retomar perquè també ens mereixem, ja que ho tenim aquí, ens ho estem menjant, doncs també hem de tenir alguna compensació a canvi. Tot i així, insisteixo, vull dir, nosaltres no estem al darrere de tot això, vull dir que qualsevol cosa que hi hagi, també amb la plataforma de Tanquem l'Abocador també hem tingut reunions, vull dir que no es pensi la gent que perquè no sortís amb una foto o perquè no ho diguis, vull dir, estem treballant molt. Podríem bloquejar les xarxes de tot el que s'està fent, però tampoc és això, vull dir, hem d'anar, ja sortiran, ja aniran a... Jo penso que tota la feina al final... Evidentment. El que passa que a vegades has d'escoltar coses i has de carregar coses que dius, ostres, saben greu, no? Perquè ja et dic, estem treballant molt. Molt perquè és el que toca, eh? Vull dir, no, amb això no... I per això hem entrat. I si en algun moment no d'això, doncs agafem i pleguem i s'ha acabat. Vull dir que... Però res, molt, molt contenta, molt orgullosa de la feina que estem fent, de com s'està duent a terme. I et dic, demano paciència i col·laboració dels veïns i veïnes. Molt bé, doncs ara sí que faltava ja aquesta última pregunta, la cirereta del pastís, per fer-te somriure una mica. A veure. Però, bueno, per lo que he sentit i per lo que ja vaig sentir a la ràdio, vacances zero aquest any, castigada. L'any que ve suposo que amb una mica de sort en podràs fer algunes, no? I aquesta última pregunta és, dic, suposo que tu deus tenir alguna, potser o no, no ho sé, al despatx d'alcaldessa, alguna foto d'algun polític, o l'Ajuntament, no sé si n'hi ha d'algú... Després d'alcaldessa no tinc cap foto de cap polític. No, però no sé si l'Ajuntament n'hi ha alguna. El que sí, segur que aquesta sí que me l'has de contestar, és que segurament hi haurà una foto teva, a casa teva, pel teu marit o pels de casa teva, perquè no et deuen veure. Doncs sí, aquesta és la... Aquí em farà plorar en comptes de riure. Doncs sí, mira, justament aprofito també perquè tinc la gran sort de tenir una gran persona al meu costat. Em veu molt poc. Ja. Per això ho deia, eh? Vull dir, matem-ho aquí. Sí, perquè mira que... Deixem-ho aquí. Sí, però jo crec que també s'ha anat a parlar perquè és una persona... Si tu ets una... Si com a alcaldessa ets una persona important, ell ho és perquè està al teu costat sempre. Està a disposició sempre. Vull dir que amb això sí que no... Tinc molta sort. O sigui, tinc molta sort de tenir-lo amb ell, sí. Molt bé. Doncs, alcaldessa Carme, moltes gràcies per venir, per comparèixer aquí als estudis de televisió, una entrevista que hem pogut fer i que, bueno, ha sigut molt amena i jo m'ho he passat molt bé. No serà l'última, espero, i també espero doncs, poder-ho fer amb el vostre equip de govern. Moltes gràcies a vosaltres per estar sempre. La veritat que és un luxe poder tenir persones tan implicades també, no?, sense rebre res a canvi, no?, d'alguna manera, que estiguin disposades a cobrir quasi tots els actes de Piera i, bueno, doncs, oferir aquesta oportunitat. A mi m'agradaria també poder fer, que no sé si s'ha fet mai, jo aquí ho deixo, de fer una entrevista però que estiguessin tot l'equip, ja que parlo tant d'equip, que estiguessin tots i que fos una entrevista així oberta, distensa... Aquí ho deixo, a la tele. En prenem nota, vinga, en prenc nota i mirarem de fer una cosa, si no s'ha fet mai, una cosa diferent. Molt bé. Vale, aquí està, jo ara en prenc nota i com que m'agraden aquestes coses, aquests reptes entre cometes, buscarem fer una entrevista diferent de les que s'ha fet fins ara i amb tot l'equip de govern. Pues moltíssimes gràcies, Carles, també per la part que et toca, per ser sempre tan respectuós amb la gent que entrevistes. Almenys jo sempre m'he sentit... Tampoc m'agrada molt, no... el tema aquest de les entrevistes i posar-me al capdavant de les fotos i això, perquè hem vingut per una altra cosa, però t'agraeixo molt perquè em fa sentir molt, molt còmode, de veritat. Molt bé, doncs moltes gràcies. I a vostès, doncs, espero que també hagi estat un plaer escoltar aquesta entrevista amb l'alcaldessa de Piera, la senyora Carme González en Jaume. Com sempre dic, fins aviat i ens veiem. Thank you.
Thank you.